L'Ateneu de Fabricació de les Corts és un espai de creació i experimentació on treballem per apropar les tecnologies a la societat. Recolzem els projectes, iniciatives i tot aquest coneixement que dia a dia es genera. El que fem no només és aquesta recollida que fem, sinó que també el compartim després. El que fem aquí és treballar per projectes. Si vols desenvolupar una idea, un prototip o vols experimentar, el que fem és acompanyar-te perquè la tecnologia no sigui una barrera, sinó una oportunitat per desenvolupar els teus objectius. El nostre àmbit és la inclusió, encara que també treballem en projectes d'arquitectura social, artesania digital, moda i tecnologia, art i tecnologia, electrònica, entre d'altres. En aquest centre donem vida a idees i projectes de persones d'àmbits com l'educació, professors d'instituts, professors universitaris, investigadors, també a persones grans, que moltes vegades queden excluïdes d'aquests àmbits, a estudiants, fins i tot emprenedors, en definitiva, en global, tota la ciutadania. Doncs això el que fa possible és que la societat dia a dia es generi i esdevingui més equitativa i també més preparada per la vida present i sobretot també per al futur.